Gràcies, Fanny, gràcies per la vostra acollida avui aquí a l'O. Amigues i amics, ara hi som, diuen a l'O. Ja som en el final d'aquesta campanya i hi serem també. Hi serem, després del dia 22, serem a l'O, per supost que serem a l'O, serem a tots els municipis de Menorca, serem en el Consell Insular de Menorca i en el Parlament de les Illes Balears. Permeteu-me que comenci amb una anècdota. Aquests dies hi ha molt de debats, no podem ser tots. Ahir va haver un debat on és curiós, la primera vegada que us presentam a l'O i una candidata que fa 3 vegades que es presenta per la Valdesa i no la volen, se va atrevir a atacar la nostra candidata. La nostra candidata amb el seu somriure en la ceba del sol li va dir: no ho intentis, no ho aconseguiràs, no us deixarem provocar. Ella li va dir: no, és que vosaltres us presentau perquè vau dir que volíeu barrar espàs a la dreta. Que nosaltres ens presentam per fer feina, per tu il·lusió, per tu transparència, per tu coherència, per tu compromís. I li va dir: no ho aconseguiràs, colla. Sos de Fanny, i acaba de començar, ja estem així. Realment pensau que aquesta anècdota no caurà en contestar desqualificacions. Ni desqualificacions ni insults. I me podeu creure que en sé d'això. Ho he patit. I hi ha hagut moments que han estat molt difícils, de vegades massa difícils. Sí que està clar que contestarem l'ignorància. Ahir també a un debat, en el cercle artístic, resulta només 2 comentaris. Deien: hi ha una gent que per fer un agroturisme culpa del PTI fa 12 anys que no el pot fer. Aquest senyor no sap que fa 12 anys el PTI no estava aprovat. El PTI es va aprovar el 2003 i va dir: no, és que culpa del Consell Insular de Menorca, fa 12 anys que el turisme va malament. Aquest senyor no sap que fa 4 anys ells gestionaven turisme d'una competència que encara no ha arribat a Menorca i ens col·locaven comissaris polítics perquè el govern de Menorca no tirés endavant. Memòria en tenim. L'ignorància l'hem de contestar, està clar. I és curiós, a més, que qui diu aquestes frases és un senyor, no fa falta dir de quin partit, que fa 8 anys que és regidor, que fa 8 anys que és diputat. I mireu, les enquestes que hi ha sempre es diuen al seu favor, resulta que avui diu que és el candidat més mal valorat en el seu poble, el Castell. Serà que el coneixen? Serà que els seus el coneixen? Per això és el més mal valorat de tot el món. Tenim clar una cosa, el que més molesta al PSM són les nostres mans netes. Les nostres mans netes que mai permetran un corrupte, mai hi estan ni hi serà. Això molesta. Molesta el nostre compromís, molesta la nostra eficiència en la gestió, la sensibilitat que aportam. Som conscients, amigues i amics, que són moments difícils, en som conscients que ho és, però que hem de fer més per Menorca. Això és el nostre lema i té molta simbologia. I hem de fer més per Menorca perquè ho hem de fer amb orgull per la nostra llengua. Hem de fer més per al territori. Jo l'altre dia me comentaven que Menorca sempre és el partit que té més visió de futur. Diu, fa 20 anys vosaltres dèieu que les platges havien de quedar verges. Aquestes platges avui són el referent de les fires turístiques. Aquell camí de cavalls que no ens permetien passar, ara acabarà sent un referent turístic. I resulta que en la feina, en la coordinadora, que sempre haurem d'agrair la feina que ha fet, s'ha aconseguit aquest camí de cavalls públic per tots. I clar que hi ha reptes en territori. El Pla Insular de la Costa, el Pla d'Energies Renovables. Mireu, el territori realment és la gallina dels ous d'or, n'hem de ser conscients. Perquè es xerra contínuament de voler urbanitzar el sòl rústic. Què està passant aquí? Un sòl vacant a Menorca que hi caben més de 50.000 persones. Com és que quan xerram del sòl rústic no xerram dels pagesos? Com és que també xerram d'edificar el sòl rústic? Qui gestiona el territori, qui gestiona en aquests moments el camp de Menorca són els pagesos. I teniu clar que sense pagesos no hi ha agricultura. Això és el que hem de valorar, no edificar més en el sòl rústic. I permeteu-me que us conti avui aquí a l'O una altra anècdota que he hagut de patir. I per molt que hi hagi mentides que es repeteixen, acaben sent mentides a vegades en desfavor dels mitjans de comunicació. Resulta que es diu que el PTI no permet
posar bodegues a Menorca. Mireu, hi va un senyor, un arquitecte, que va fer un projecte. Com més gros el feia, més cobrava. El va fer tan gros que el propietari el va despedir. Aquest senyor, quan se'n va anar de Menorca, des de no sé quin país estrany, va començar a telefonar que no li deixaven fer bodegues a Menorca. El seu propietari jo el vaig conèixer. El va despedir perquè no li agradava el projecte. No se poden dir aquestes mentides. No se pot dir que el PTI impedeix fer bodegues quan les bodegues que hi ha a Menorca que diversifiquen el camp de Menorca s'han fet des del PTI. I no hi ha hagut mai cap impediment des d'agricultura perquè això sigui possible. Clar que feinosa, amigues i amics. I clar que volem una economia i hem de fer més per l'economia. Necessitem un turisme diversificat. Clar, Maite, que seràs una bona consellera de turisme, però seràs més bona presidenta. Per què? Perquè aportar producte en turisme, producte en gastronomia, en cultura, en patrimoni, en comerç, en artesania, o el mateix. Podem parlar de comerç, que és important revitalitzar-lo. Podem parlar de patrimoni, que hi és. El PSM creu i confia en les empreses de Menorca. I ho demostren la seva actuació. També en campanya electoral. Fem una enquesta. En aquesta campanya electoral la gent compra productes per regalar, fa cartells, fa fotos. On s'han fet les fotos dels grans partits? S'han fet a Madrid. S'han fet a Madrid, i que a Madrid crec que és incapaç de solucionar els problemes del transport. Ai, Nel, no sé on tens, n'hi haurà de feina a fer perquè entenguin el tema del transport. Però el PSM creu en les empreses de Menorca i ho creu també en campanya electoral. I apostant per als joves dissenyadors, per les empreses que duen bon producte gastronòmic, que m'ho saben preparar en mitjans de comunicació, perquè som de Menorca i estimam Menorca. I també el PSM pensa en els treballadors. L'Arcadi Oliveres ho deia aquesta setmana, la crisi és financera. Per què l'han de pagar els treballadors? Per això, més que mai, hem de ser capaços de seguir fent feina per al progrés, per al benestar, en polítiques socials que han de ser clares i contundents. La cultura, l'esport, la sanitat, l'educació i sobretot per a aquells que més ho necessiten. El PSM és el partit que sempre ha cregut en el Consell Insular de Menorca com a referent de Menorca i com a govern. Teniu-ho clar, el PSM és el vot més útil, el més necessari, el més imprescindible per seguir avançant per al benestar de les persones i el seu progrés. És per això, amigues i amics, que el PSM creu en les persones, creu en els amics, presentant les millors llistes, els millors candidats. Moltes persones que se sumen avui en aquest projecte de Més per Menorca. Gràcies, amigues i amics. Gràcies a tots, a cada un de vosaltres. A moments que hem de dignificar la política, en un acte de servei en els nostres pobles. En Ramon ho diu moltes vegades i ho de Mercadal. La millor prova d'amor és aquella que tu dediques part del teu temps de servei en el teu poble. Així són els nostres candidats. Així és aquesta gent que va a les nostres llistes. I permeteu-me, per acabar, que abans que pugin els candidats, un minut de publicitat. Enquestes diuen, diran, que desapareixerem, que sobrevivim, que més voldrien. Nosaltres ho sabem, la cosa que feim. Però, amigues i amics, és hora d'anar a fer feina, de donar ànims, de xerrar amb el vecí, de xerrar amb el familiar, de xerrar amb tots aquells amics que trobeu pel carrer. Nosaltres no estem en país de xerrar la nostra llengua. Nosaltres no estem en país d'estimar el nostre paisatge i de creure en Menorca. Si no estem en país, no hi hem d'estar tampoc de demanar el vot per al PSM. Perquè creix-me que és el moment més necessari per apostar per aquesta Menorca que tant estimam. Ànim!